pregunta, una pregunta que tothom es fa aquesta setmana. Faràs un nou partit? No, jo això... Això que parlava de... Torno a repetir la pregunta. Montserrat Nebrera, faràs un nou partit? No, no serà un nou partit. El que faci, si és que faig alguna cosa, no serà un partit. Es pot fer política fora dels partits polítics? Es pot fer política fora dels partits polítics si la gent s'hi posa.